Una cosa, Miquel, això de fer un conte de l'home dels nassos és perquè l'any passat vas fer de home dels nassos? O perquè l'home dels nassos, sinó la 40 maula o el caro o jo que sé què? Per què? Bueno, pues la veritat és que quan ho té dins del cap l'imaginari valencià, pues van aflorint nits de vetlla en les que no pots dormir i venen inspiracions. Jo no sé si són les muses del Parnàs o són les disfresses del Museu Valencià d'Etnologia. Però hi ha una versió de la 40 maula, una versió 2.0 que dic jo, que és una versió actualitzada de la 40 maula, que la utilitza en narracions orals, i va vindre la possibilitat de fer un conte sobre l'home dels nassos, perquè bé, ja s'havia convertit en el personatge de la campanya Vestir la por l'any passat, perquè era un personatge fugisser del que es deia ben poc i no tenia una presència directa, i com parlàvem, com hem parlat en moltes ocasions, vegem que molts dels llibres que tenim que parlen de l'imaginari valencià no són atractius per als infants, no? I el que busquem per a recuperar aquest imaginari és fer-ho en contextos, en entorns, en històries que resulten motivadores i atractives per als infants. I per això va eixir lo de l'home dels nassos. Va eixir en una conversa venint a València a un concert de Dulce Fuentes, en una conversa de vehicle, i en aquesta conversa pues, va eixir pues, podríem fer un conte de l'home dels nassos. I qui serien els protagonistes? Serien unes xiquetes o uns xiquets? Pues xiquetes no, perquè en els mons de l'Aia ja eren unes xiquetes. En Llampuga i en Pega ja eren unes xiquetes. Pues que siguen uns xiquets. Val? Pues que siguen uns amics. No, pues que siga un amic enemic. I a partir d'ahí, d'eixe fil, comença la història i bueno... Ja m'has contat alguna cosa del llibre i no te vaig a preguntar de què va el llibre. Val? Jo el que voldria és que el recomanares i que digueres qui seria el lector perfecte d'aquest llibre. No sé si has pensat en primers lectors, jo veig que si n'hi ha molta lletra i en principi no, no ho sé. No sé si estàs pensant en un pare o una mare que de nit poden llegir el conte als pares, poden ser els nanos. Dis-me, per a qui has pensat aquest llibre? A veure, tu com a bibliotecària, Amparo, saps que la lectura no té edat, que el llibre perfectament pot llegir-lo un pare o una mare als seus menuts que siguen primers lectors o que encara no tinguen capacitat per a desxifrar el codi per ells mateixos, o poden llegir-lo xiquets a partir de 8, 9 anys, tercer, quart de primària, de forma autònoma, o poden llegir-lo també els adults, perquè el llibre és... transgeneracional. Té missatges subliminals també per a alguns adults en alguna part de la història. Cal saber descobrir-los, però té ixe punt, perquè al final jo me n'adone que en allò que faig sempre hi ha un missatge. No sols contes una història o traus un personatge de l'oblit, sinó que també hi ha un missatge, i el llibre porta un missatge molt interessant. Per això jo penso que és molt recomanable la seva lectura per a públics de totes les edats. Molt bé. I una última cosa. Què te sembla este home dels nassos que ha fet Patricia Bolinches tan punky, tan inquietant, tan actual, tan contemporani? Em sembla una verdadera proposta artística. Quan el vaig veure per primera vegada, així ho vaig dir. Crec que l'art té que tindre la capacitat de provocar, de generar-te una inquietud, d'obrir-te el món. I si t'obri el món, és art. Si ja te doy algo que tu ja coneixies, no t'aporta res nou, no ho és. I en aquest sentit estic molt content, molt pagat del treball que ha fet Patricia, perquè a un text que a mi m'agradava molt i que considero que és bonic, l'ha engalanat, l'ha multiplicat per 10 amb unes il·lustracions precioses que tot el món que les ha vist fins ara diu que fan del llibre una obra d'art, una cosa bellíssima. I això pues, no pot deixar-te més pagat, perquè cada llibre que tens és un fill nou que tens, i un fill d'esta qualitat, d'esta bellesa, te deixa sense paraules. Hola, Patricia. Hola, Amparo.
has hecho toda la campaña de Espanta la Por 2020, todo el diseño. Has diseñado y maquetado toda la campaña de Espanta la Por a la escuela. Debes estar exhausta. Y además has ilustrado al hombre de los nazos. Yo tengo una pregunta que hacerte. ¿Tú a este señor con tantas narices lo conocías de alguna cosa? Yo lo conocía del año pasado que vine a la exposición de que hicisteis y nada, a partir de ahí ya me introduje en el mundo de Espanta la Por. Y para mí Halloween ha desaparecido en mi casa y en mis alrededores. Y el hombre de los nazos, pues la verdad es que da muchísimo juego. Bueno, todos los monstruos valencianos dan mucho juego, pero este, no sé, me resulta como entre miedo y cachondo. Entonces, cuando me dijo Miquel que el cuento iba sobre el hombre de los nazos, vamos, sabía que iba a dar muchísimo juego y que nos lo íbamos a pasar muy bien. Estoy totalmente de acuerdo contigo. Y escúchame, ¿qué técnicas has utilizado para crear el hombre de los nazos? Bueno, yo mi manera de ilustrar la baso en el collage. Entonces, a partir de ahí, yo imaginaba que ya sabíais por dónde iba a ir, que no iba a sorprender con algo completamente diferente. Sí que creía que era interesante jugar con el collage enfocado a los niños, y sobre todo en un cuento, porque estaba como en el límite del bien y del mal, de decir, estás en un punto peligroso que igual lo entienden, que igual no. Pero yo creo que el efecto sorpresa es lo que hace que los niños se queden atrapados por ver qué pasa en la siguiente página con las ilustraciones, con el texto. Está claro que van pasando rápidamente.